Les casetes de petards venen aquests dies a l'Arsenal per passar una bona revetlla de Sant Joan. Enguany, però, han estat unes vendes diferents a les d'anys anteriors. Els dies anteriors a la revetlla, una mica fluix. Abans es venia molt fins al dia de la revetlla per cada dia i ara la gent s'està preparant una mica. És normal també per la situació que estem vivint. Ya hemos abierto una semana más tarde, que normalmente siempre abríamos un par de semanas antes, pero y nada, este año está muy flojo. De mitjana ens gastem uns 40 o 50 euros en petards, però hi ha preus per totes les butxaques. Hay desde un euro hasta 100 euros. Tengo la batería aquella que son de 100 euros. La seguretat és bàsica per gaudir d'una nit com aquesta, per això la policia reparteix uns fulletons amb normes senzilles per no endur-se cap ensurt. Unes recomanacions que apel·len al sentit comú. Nosaltres tenim uns fullets que ens porten els Mossos també i expliquem una mica, i bé, però ho coneixen bastant. Després fan el que volen també. I pel que fa als gustos, molta varietat de petards, però les tradicionals bombetes i fons continuen sent els més venuts.